El projecte Teixint fils d'emocions neix del pensament crític i de l'art. La pau no és un concepte, la pau és una creació des de les 9 del matí fins que acabes, la forma de relacionar-te, els silencis que fas a l'aula, com mires. Teixint fils d'emocions és un projecte que estem portant a terme a l'Escola Ciutat Comtal del barri de Vallbona, en el marc del projecte Barcelona Conviu Pràctiques de Cultura de Pau, que estem fent a tota la zona nord de Barcelona, Vallbona, Torre Baró i Ciutat Meridiana, a nivell comunitari, i ara per primera vegada estem incorporant-ho dins d'una escola de forma intensiva. Implementem el projecte Teixint fils d'emocions. Tot això necessita una formació prèvia del professorat, necessita activitats de sensibilització amb l'alumnat, activitats de motivació, i tot això ho treballem de forma transversalment en el currículum. Per promoure la cultura de pau, el que treballem amb l'equip educatiu són eines per construir relacions no violentes, que això vol dir des de com ens comuniquem, com generar confiança, com conèixer-nos, com reconèixer-nos des de l'apreci i des de la diversitat, com cooperar, que són coses que no són tan fàcils d'aprendre perquè sovint ens implica desaprendre. En aquest projecte el que estem intentant és explorar com aquesta eina a nivell comunitari es pot desenvolupar, que és la idea de prevenció. En lloc de prevenir conflictes, ens proveïm d'eines per encarar els conflictes. Ara vaig a fer una ronda i entre tots anem a donar alternatives a aquest problema, perquè aquest problema el tenim molt habitualment aquí a la classe, que sí? Les celebracions de gols són un problema i hem tingut molts conflictes. Celebra el gol, pero me mira con una cara que es como que él me está ganando y eso. Li podem donar una alternativa? Que no puede dar rabia cuando hace las cosas. Quan tens eines aixeques la zebra, et calles i esperes a que et mirin, ells mateixos diuen que la Laia vol dir alguna cosa, no? Quan hi ha un conflicte, els fas parlar, els fas escoltar, els fas expressar, els fas connectar. Tot això t'ajuda molt a les dinàmiques de classe. La idea es que después de hacer el dibujo tenían que hacer cada uno su arpillera. En esta escuela hemos trabajado lo que es las arpilleras como una metodología socioafectiva para trabajar en el aula lo que es cultura de paz. Les arpilleres és una tècnica que neix a Xile. Les dones cosien amb roba de desapareguts les arpilleres, el dolor que sentien a l'haver torturat, desaparegut els seus familiars. I avui s'ha convertit en una proposta on el nen pot expressar totes les seves emocions des de la seva vida quotidiana, però que linken amb tots els que són els temes de cultura de pau. Perquè no ens posem a cosir de primer. No és una manualitat, és tot un procés de sensibilització inicial on treballem tècniques i dinàmiques de cultura de pau per afiançar l'autoestima, la confiança, la cohesió social, l'empatia, l'escolta. Després de la fase de sensibilització, la fase de motivació. Començo a cosir, coso perquè gestiono les emocions mentre coso. Pues la arpillera es como todo lo que sientes lo vas dejando en la arpillera ahí. I després, una tercera fase, seria el procés de creació. Això també li dona tot un pou de vivència perquè fan les experiències significatives. I per últim, que seria un altre dels pilars importants, la projecció social, que és com visibilitzem tot el que fem al barri, a la ciutat. La meva arpillera significa que tots som igual, ja seas home o dona, i que no te discriminin perquè tots som igual, ja seas de pell oscura o de pell clara. Les arpilleres per a mi són aquell resultat final de tot això que estem treballant amb ells. Per més que els polítics diguen que no hi ha més remei que bombardejar Afganistan o que la gent es mori a la mar, sí que hi ha remei. Sí que hi ha remei treballant fent prevenció, treballant des de més petits i a les escoles i evitant que tot això passi en el món actual en el qual vivim. Per això aquesta frase és molt significativa en el qual els pacifistes són més realistes. I
I aquest projecte ens permet mirar a l'alumne, no només com un alumne que ha d'aconseguir unes competències intel·lectuals, sinó que també ens convida a tot el que és la competència personal de l'aprendre a aprendre, de l'escolta, de la cohesió, de la cooperació, poder-ho implementar a l'aula d'una manera molt natural.